Hola a tothom, avui la Júlia us presentarà la seva conferència, en els vitamins. Esperem que us agradi. Hola a totes, avui us presentaré la meva conferència titulada les vitamines. Indra, vitamines A, vitamines B, vitamina C, les vitamines ja són una revista. Hi ha més vitamines, les vitamines més importants, aliments que tenen molt de ferro, torre alimentària i fi. Les vitamines A, la vitamina A és liposoluble i s'emmagatzema al peix. Hi ha dos tipus de vitamina A, d'origen animal, com carn, peix, aus de corral i productes làctics. També d'origen vegetal. La vitamina A també està disponible en suplements dietètics. Vitamines B. Aquestes vitamines ajuden en el procés que fa el nostre cos per obtenir l'energia de menjar. També ajuden a formar glòbuls vermells. Podem obtenir vitamines B en les proteïnes com peix, pollastre, carn, ous i productes d'aigua. Els vegetals de fulles verdes, com bananes i mongetes, també tenen vitamina B, encara no molt. Vitamines T. La vitamina T és una vitamina hidrosoluble. És necessària per al creixement i desenvolupament normal. Les vitamines hidrosolubles es dissolveixen en aigua. La quantitat sobrant de la vitamina surt per l'orina. La vitamina G és una revista. Una gran quantitat d'investigacions relacionades amb l'alimentació demostren que existeix una forta connexió entre el menjar i la salut. Hi ha vitamines i minerals en diversos aliments que a la llarga activen el nostre cos i protegeixen la vista. Hi ha més vitamines? Sí, hi ha més vitamines. De bebè hi ha moltes, com B1, B2, B3, B5, B6, B8, B9 i B12. També hi ha la vitamina D, E, K i moltes més. Les vitamines més importants. La nutrició és un dels pilars més importants per mantenir una vida saludable. Entre tots els nutrients que s'han incorporat al mitjà de l'alimentació, hi trobem vitamines i minerals. Les vitamines són nutrients essencials perquè l'organisme funcioni correctament. Vitamines A. Mantenen la salut i la immunitat de les infeccions. Vitamina C. Incrementen l'absorció del calci. Àcid fòlic. Vitamines del grup B més freqüents en els aliments. Aliments que tenen molt de ferro. Trobem ferro als aliments d'origen animal i vegetal, com llegums, la fruita seca, les verdures, entre les quals hi ha espinacs. Així tot, el cos només s'absorbeix un petit percentatge. Torre alimentícia. Com tots sabem, la torre alimentícia es digereix de baix a dalt, de les més sanes a les més sanes. No significa que no podem menjar de les més sanes, però podem, però no podem menjar. Aquí estan les coses que serien les més sanes, que són fruites, verdures i com pastes també. Després tenim els productes làctics, que són llet, formatges i llegums, i tot el que ve de productes de llet. Després tenim les proteïnes, com peix, carn i ous. Després tenim tot el que seria embotits i bolleries. Espero que us hagi agradat a tots. Espero que us hagi trobat molt interessant. Molt bé, començàvem ara a torn de preguntes, si en teniu, val? També es vol dir coses.